Bona tarda a tothom, benvinguts a l'última sessió del cicle Dimarts de Ciència i Tecnologia que organitza la secció de Ciència i Tecnologia de l'IEC. Bé, avui tenim en Joan Vila-Simó, que és un gran amic meu, una persona, bé, ahir de formació és enginyer industrial, després es va enginyer industrial per l'UPC, crec, es va especialitzar en enginyeria de paperera a França, Grenoble. Des de fa molt temps és el director executiu d'una empresa paperera del país, de Besalú, La Confiança. Bé, ara em sembla que la porta el seu fill, una empresa familiar. Ell sempre explica, bé, jo he de dir que he anat a caminar moltes vegades amb ell, des de fa molts anys, i poder la meitat de les coses que dirà me les ha explicat 40 vegades caminant per la Garrotxa i pel Pirineu Oriental. Doncs una de les coses que sempre m'ha explicat és que ell, bé, no, des de l'empresa, doncs ha passat per les crisis energètiques successives que hem tingut aquí. Suposo que d'aquí ve això de la trinxera, eh? I al superar aquestes crisis energètiques, doncs l'ha fet, diguem-ne, interessar-se pels problemes que van més enllà de la seva pròpia empresa, la crisi energètica, el tema de les emissions, i bé, jo crec que amb una constància i un... jo trobo una força de voluntat i una empenta admirable, doncs ha aconseguit la seva empresa, jo crec que fer-la una empresa model en molts aspectes. Però no es parlarà pas d'això aquí, sinó que ens parlarà d'això, de com ell veu des de la trinxera aquestes crisis diverses, no, que ens venen a sobre. Jo el que m'agradaria dir de Joan és que, bé, com ell té el seu propi punt de vista sobre aquestes coses, i per mi el més important és que és un opinió independent, és una persona d'una opinió independent, i sobretot que quan ell defensa coses, les defensa aportant sempre dades quantitatives, no? Que és com pertoca a tot bon enginyer. És a dir, és una persona enemiga del bla-bla-bla i del parlar, de parlar de fum, no? Ell ha escrit tres novel·les, o tres o quatre, ja? Novel·les no. Bé, novel·les, perdó, tres obres, eh? Assajos, no? L'últim del qual és... La fi de l'abundància. Porta per títol La fi de l'abundància cap a una societat frugal, eh? Que ja ens fa adivinar, no?, diguem-ne, per on apunta la solució a aquests problemes, eh? per on creu que nosaltres hem d'anar. Des de fa molts anys publica una columna diària al Diari de Girona, els diumenges. Semanal, els diumenges. Que a mi això em sembla també d'un mèrit extraordinari. Eh? Perquè 20 anys, imagina't, no? Perquè ell no és periodista, no? En fi, no és professional, i tot i això... jo ho trobo admirable, això, i sempre jo no me'n perdo cap d'aquestes columnes, i sé que a través d'això, doncs, té un públic fidel que el segueix arreu, té un blog personal. Bé, en fi, jo crec que és una persona que pot aportar, doncs, en aquesta problemàtica que ens envolta, un punt de vista personal i ben sòlid i raonat. Jo crec que sempre penso que quan aconseguim ser independents, a la Vall de Camprodon, el farem ministre d'Indústria i de Transició Energètica. No, el president et farem a tu. Molt bé, doncs Joan, tens la paraula. Molt bé, gràcies, Quim. Encantat de ser en aquesta casa, la casa gran de la ciència a Catalunya. I deixeu-me dir una cosa respecte a la nostra relació. Jo sóc molt disciplinat, però ell encara ho és més, que jo. I això, d'alguna manera, ens defineix bastant, els dos, aquesta disciplina. Avui som dimarts, i cada dimarts jo a l'empresa, que encara hi vaig cada dia, a l'empresa em toca fer una cosa que és mirar el mercat de la pasta de paper, ¿vale? I sobretot mirar què ha fet Xina amb la seva compra de pasta de paper. Per què Xina? Doncs perquè Xina és tan... Molt bé. Xina és tan compradora, compra tan magnitud de matèries primeres que domina els preus dels mercats, no?
I això m'ha fet anar més lluny amb Xina, m'ha fet analitzar per què fa unes coses, per què no fa unes altres, per què el yuan no s'ha revaloritzat, per què ara té una crisi gran, com la resoldrà. M'ha fet tenir una teoria sobre Xina, que és una teoria que no l'he llegit enlloc, sinó que és purament meva, no? Però m'ajuda a entendre les coses que passen al món i possiblement a sospitar les que passaran més endavant, vale? Però no us vull explicar només això de Xina avui, eh? Avui us vull explicar una mica, parlarem d'energia, parlarem de tres crisis, eh? Una, la crisi energètica, l'altra, la crisi de matèries primeres, i l'altra, la crisi econòmica, que són tres crisis que, de fet, és una mateixa crisi de tot plegat, eh? Que neix tot amb un model que tenim a l'economia mundial que ha arribat al final del seu dallonsis. Molt bé, doncs això. Us parlaré una mica d'aquestes tres crisis i arrencaré des de la meva experiència professional, perquè és que si no ho faig així, us anireu tots plorant a casa. I, per tant, començo per donar una mica d'optimisme, i després passa el que passi, eh? És a dir, jo ho iré explicant, però com a mínim us vull donar una esperança, que és una mica la meva vida professional, vale? Durant aquests, des que jo treballo a Besalú des de l'any 1981, hem anat fent una sèrie d'inversions, i n'hi ha una que va ser clau, que va ser quan vam col·locar una central de cogeneració que ens va fer un salt, vam fer un salt molt gran en eficiència energètica. Allò va anar bé, vam aprendre el que era l'exergia, realment vam aprendre molt d'estalvi, vam crear una cultura interna a l'empresa d'estalvi, tots els enginyers, diríem, s'ho van integrar a la seva vida privada, és a dir, per exemple, un enginyer, doncs, ja fa 15 anys, doncs, ja tenia bombes de calor guardant l'aigua calenta perquè, doncs, la produïa a la nit. Realment això va ser important, diríem, crear aquesta cultura, no? I vam anar avançant i això ens va fer, va arribar un moment que, doncs, vam ser referents a alguna patent, sobre estalvi energètic, i això ens va fer referents. I vam arribar a un punt l'any 2017 que vam dir, i aquest punt és important, vam dir, home, mira, ja no, veient el que fa el món, amb el coneixement que tenim tecnològic, ja no sabríem què fer més per estalvi energètic. I vam canviar l'objectiu. Vam dir, doncs mira, ara en lloc de mirar l'energia, mirarem el CO2, mirarem el carboni. I això ens va portar a coses diferents, ens va donar una perspectiva de la jugada diferent. I aquí doncs, va entrar, doncs, una caldera de biomassa, aquí va ser com vam dissenyar, doncs, un nou producte amb menys contingut de matèria prima, menys contingut de productes químics i menys contingut d'energia i de transport i d'aigua. I, per tant, doncs, vam entrar en una nova via que és molt important i és una via que ens va arrossegant i no ha acabat, sinó que acabarà, espero que d'aquí 3 anys. Això era el que teníem, era una cosa realment complicada, una central de cogeneració que enviava a dues màquines de paper, enviava els gasos calents a 400 graus de cada motor de gas. Era complexa, però funcionava, funcionava, i havíem arribat a tenir, doncs, bons costos energètics, i per tant, doncs, bons costos, i això ens havia fet competitius. Però avui això ja no val, perquè l'entrada de les renovables en el sistema, doncs, fa que, diríem, això deixi de ser vàlid. Aquesta solució ja no és vàlida. Per tant, ens hem de tornar a inventar, ens hem de reinventar de nou. Vale? I aquest és una mica el nostre camí. Estem a la segona columna. Espero que l'any que ve estiguem a la tercera columna i d'aquí 2 anys, el 2026 o el 2027, doncs, siguem la primera empresa del món que serà, diríem, amb un zero total. I això, fins i tot innovant en productes, no? Aquest producte Popí, aquesta tira, aquesta vinyeta, és d'un dibuixant de còmics francès que ha fet... A veure si va això. Ah, sí. Emboliquem els rotllos un a un, i un dibuixant de còmic francès, doncs, ha fet, doncs, una vinyeta perquè a França, doncs, es vengui aquest producte online. Tenim un problema seriós,
que és que tots aquests desenvolupaments que fem de producte i que som capaços d'anar més lluny que en els altres, al mercat domèstic no hi ha res a fer-hi. No som capaços de convèncer-vos a vosaltres. No som capaços. És a dir, tot el que són retail, el món del consumidor, no hi entrem. Ara bé, tenim altres vies. Per exemple, tenim vies de comerç electrònic. Venem sobretot això, ho anem a Anglaterra, a Suècia, Dinamarca i Holanda, una mica a França, ara entrem una mica a França, però França és molt difícil, perquè no és produït en França. I, per tant, com que no és produït en França, té problemes, això. Però bé, com que ells no són capaços de fabricar-ho, doncs de moment hi som. I això, doncs, d'alguna manera, doncs, ens va portant, per exemple, a entrar també en el món institucional. Se'n diu institucional, tot i que la Generalitat, per exemple, no hi és. Però institucional vol dir aeroports, universitats, hospitals. La Generalitat no hi entra perquè és incapaç d'entendre-ho. És una cosa terrible, aquesta. Què vol dir? Aquesta, una gran empresa, grans hoteleres, hi ha un concepte que és bo que el sapigueu, que es diu ESG, Environment, Social Governance, és un rati que estan obligats a complir totes les grans companyies per tenir accés a segons quins fons financers. Estan obligades les grans companyies a elaborar un informe de sostenibilitat cada any, i cada any doncs, han d'anar avançant. Vale? I si no fan aquests deures, doncs, no tenen segons quins avantatges financeres. Per dir-vos d'alguna manera, si ara jo volgués posar a la fàbrica una caldera de gas, no trobaria el finançament. No el trobaria. És a dir, perquè el sistema financer, diríem, manat pel Banc Central, obliga a anar per aquesta direcció. Per tant, l'ESG a nosaltres ens obre un camp de joc interessant. Interessant. Ja us ho torno a dir, com que la Generalitat no hi és, doncs aquí no hi anem. Però algun dia serà. Bé, i aquest és una mica el punt final on volem arribar. És a dir, estem ara executant un PERTE per fabricar absolutament tota la nostra producció amb cartró reciclat. D'aquest cartró reciclat en surt una quantitat de plàstic important. Aquesta quantitat de plàstic la pensem passar a calor, perquè si no va a l'abocador. Dels fangs pensem passar-los, transformar-los a biogàs via fermentació, i a més, doncs, tenim un projecte doncs, per aprofitar l'aigua que evaporem per arribar a tenir un abocament a la llera de zero. Per tant, zero carboni, zero aigua, zero residus és el nostre objectiu final, que això serà 2026, potser 2027. I fins que això no s'hagi acabat, si la salut m'aguanta, jo no em retiro. Molt bé, però per què us he explicat tot això? Per dir-vos que sí que és possible, encara que ara no toqui allò de si se puede, en fi, sí que és possible, tecnològicament, resoldre els problemes que tenim a la societat. Perquè nosaltres ho podem demostrar que es pot. És a dir, pensant diferent, diríem innovant, agafant tota la tecnologia transversal que hi pugui haver, doncs és possible fer-ho. Però resulta que no ho fem. És a dir, el resultat final és que, ara abans d'entrar, doncs, li explicava a en Quim que el govern francès ja s'està preparant perquè la temperatura del planeta pugi a 4 graus el 2100. Bueno, això és una catàstrofe total. No queda humanitat. Per tant, què està fallant? És a dir, si som capaços, amb el coneixement que tenim, de resoldre-ho, per què no ho estem fent? No? I la resposta està amb aquestes tres crisis, la climàtica, la de matèries primeres i l'econòmica. Comencem per la climàtica. La climàtica, ja veieu, és a dir, anem plans i hauríem de fer esforços del 26% fins al 2030, del 26% fins al 34%, abaixant els nivells de CO2, i això és un treball titànic, això és un esforç titànic, i no estem fent res. És a dir, sí que fem, ara exagero, és a dir, l'entrada de renovables està creixent, però com veureu,
no ens està servint l'entrada de renovables per abaixar les emissions de CO2. Ja no a nivell global, ni a nivell local. És a dir, és que diríem, ni Espanya està baixant el nivell de CO2. Ja no us parlo de Catalunya perquè a Catalunya ja és un desastre absolut, perquè no hi ha ni penetració de renovables. Però a nivell global no estem tenint una baixada de les emissions de carboni. I això té una raó de ser. És a dir, com és possible, si tenim el coneixement, si sabem com fer-ho, com és possible que no ho fem? Vale? L'altra crisi és la crisi de matèries primeres. Si veieu aquest Sankei, a l'entrada al món hi entren, més o menys són 103.000 milions de tones, i aquí hi ha minerals, metalls, combustibles fòssils, vegetals, aigua, tot. Totes les matèries primeres, tots els recursos. Però fixeu-vos on van els recursos. O sigui, els perdem tots amb el 66%. O sigui, el 66% dels recursos que entren se'n van tots a l'aire, a l'aigua i a l'abocador. I només aprofitem en forma permanent, diríem, en aquesta, el que tenim en aquesta sala, el que vestim a casa, un 26%. I en reciclem un 9%. Per tant, només mirant aquest diagrama Sankey, fa vergonya ser humà, perquè ens hem convertit en una màquina de dispersar recursos. Així, una màquina de dispersar recursos. És terrible, això. És a dir, arribar a aquesta conclusió de que ho estem fent tan malament és per posar-nos a plorar tots. No tinc explicació. Sí que en tinc, però diríem, tan bèsties, no. És que és molt fort, això. I l'altra crisi és l'econòmica, que d'alguna manera és la culpable de que tot ens passi tot això. No sé si es veu bé. Sí, veieu bé? Sí que ho veieu bé, sí. Sí. Tot això arrenca a l'any 70. A veure, fins a l'any... Des del 1945, quan va haver-hi, quan encara hi havia la guerra amb Japó, que es va fer l'acord de Bretton Woods, l'acord va fixar que les monedes deixarien, entre cometes, de fer-se trampes entre elles. I va fixar, de fet, Estats Units va imposar que el dòlar es lligaria a l'or i les altres monedes es lligarien totes al dòlar. Vale? Això s'ha vist que és, al final és un avantatge enorme d'Estats Units sobre la resta del món. No? Però allò va anar bé. És a dir, allò que en Keynes hi va estar en contra, en Keynes volia que hi hagués una cistella de monedes internacional, que en deia, el nom, li havia posat un nom i tot, que es deia Bancor. En Keynes va haver de cedir perquè qui va guanyar la guerra va ser els Estats Units i, per tant, el secretari del Tresor dels Estats Units va ser el que va imposar doncs, la solució. I aquella solució, tot i que no, ara ens va malament, ens hagués anat millor la solució Keynes, aquella solució va anar bé durant 30 anys, que són els 30 anys gloriosos d'Europa i Estats Units i Japó. Que penseu que durant 30 anys França va créixer el 5% cada any. Un salt impressionant, eh? Però un salt, diríem, a tots els nivells, o sigui, a nivell cultural, a nivell, diríem, de benestar, a nivell de recerca, un salt impressionant. Què va passar l'any 70 i 71? Havia passat dues coses. Una, que el model que havia engegat, el model que inicià, que hi va haver després de la guerra, amb aquests 30 anys, havia arribat al final, s'havia esgotat, estava ja... Recordeu el maig del 68, recordeu el moviment hippie, per tant ja donava vies d'esgotament al model, però va passar una cosa pitjor, que és que la guerra del Vietnam va portar que els Estats Units no tingués prou pressupost per sufragar la guerra del Vietnam i va deslligar el dòlar de l'or i va començar a fabricar dòlars amb la màquina de fer bitllets. I és aquesta corba que arrenca a baix de tot, que la seva prolongació ens hagués portat doncs, fins en aquest punt d'aquí. No? Aleshores, amb aquestes passa una segona cosa al món, que és entre Xina,
en el mercat global, el 1990. El 1990 l'Organització Mundial de Comerç li dona permís a Xina per entrar al mercat global i, de cop i volta, l'economia occidental es troba amb pèrdues de treball, amb pèrdues de sectors totals, per exemple, de tot el sector textil, part del metal·lúrgic. I què fa l'economia? L'economia es recol·loca i busca un espai on no tingui competència amb Xina. Quin espai és aquest? L'immobiliari. I això arrenca aquí. Aleshores, arrenquen aquí fins que peta amb la crisi de 2008. Vale? Però de què és culpa? És a dir, havent perdut part de l'economia, que això és la feta americana, però és igual, totes les economies del món van fer igual, en aquell moment no hi havia el Banc Europeu, però ara fa exactament el mateix. És a dir, el món, quan té una crisi, què sap fer? Més bitllets. I vinga, ja està, ja l'he resolt. És a dir, he creat més consum, per tant, la recessió la passo doncs, a més consum. I és un error catastròfic, perquè no es fan els deures que s'han de fer. I això és el que va passar, diríem, amb la pèrdua de sectors industrials. L'economia se'n va anar cap a l'immobiliari. Per sortir de la crisi de l'immobiliari, endevineu què va fer el Banc Central? Més bitllets. Per tant, tenim l'altra curva, l'altra curva que canvia de pendent, no? I arriba amb aquestes el 2020. I què fa el Banc Central? Més bitllets. I, evidentment, ara estem aquí i estem completament perduts, però completament perduts. Aleshores, aquest és el problema que té l'economia en aquest moment. És a dir, ara ho veureu, que ha crescut a base de consum i que creix a base de deute, a base d'anar fent més bitllets, més bitllets, més bitllets. I ha oblidat que l'economia ha de crear valor afegit per resoldre els problemes. I com que això políticament no és correcte, perquè això és dur, això vol esforços, això vol convèncer la gent de que ha de ser responsable, ha d'augmentar la intensitat amb el treball, no pot fer despeses de qualsevol manera, com que això és dur, doncs, per tant, l'economia doncs, no ho fa. Bé, això és una mica, diríem, el cas català amb energia, l'aniré passant. Això és el model de Proencat, avui estem aquí, això és l'energia primària que tenim, això és l'energia final, i realment sabem fer això, sabem fer-ho. No insistiré molt en això, aquest és el diagrama Sankey que passa d'allà on som avui. Estic fent-ho aquí, no ho sabeu aquí, no? D'aquest model en aquest altre d'aquí, sabem fer-ho, sabem com fer-ho, l'altra cosa és que no ho fem. Aleshores, no fem res. Mireu que això d'aquí és l'energia, aquesta barra verda és la renovables que tenim a Catalunya. No fem res. Però altres àrees del món sí que ho fan. Si la resta d'Espanya ho està fent. Catalunya no ho està fent. I no ho està fent perquè tenim, com diu ell, un papanatisme immens. Aquesta paraula li agrada molt. És una societat del papanatisme. Però tot plegat té un fons que es diu la paradoxa de Jevons. I si no resolem la paradoxa de Jevons, no som capaços de resoldre bé el problema. Jevons era un economista anglès que a l'any 1865 va veure que com més eficient era la màquina de vapor, més consum de carbó es feia. Increïble. O sigui, va dir, no pot ser això. És a dir, si la màquina és més eficient, per què consumim més vapor? No? Doncs, senzillament, la màquina, sobretot aquell temps, servia per treure aigua de les mines de carbó i, per tant, el que passava és que treballaven més hores les màquines i hi havia més màquines. I aquesta és l'explicació de la paradoxa de Jevons. Però la paradoxa de Jevons va engegar amb la màquina de vapor i la tenim avui. Ara us explicaré al final avui. O sigui, avui mateix, avui dimarts, és a dir,
encara la paradoxa de Jobons encara aterrat a Barcelona. Tres exemples del que ens passa, no? O sigui, el primer exemple és el cotxe i el de l'avió, que són que ensenyen, doncs, que tant el cotxe com l'avió s'han fet molt més eficients, però a canvi s'han construït molts més cotxes i molts més avions i han anat més hores i, per tant, el consum agregat, en lloc de baixar, ha crescut. I això és el que explica tot el que ens està passant. Per què no baixem les emissions de CO2? Doncs perquè ens mana la paradoxa de Jobons. Ens mana això. I ens mana això perquè els bancs centrals no paren d'estimular el consum. I mentre el Banc Central, doncs, tingui la seva al cap de que tot es resol estimulant el consum, la paradoxa de Jobons no para i va galopant i, per tant, tots els esforços que fem queden anul·lats per aquests conceptes. No? El mateix és pel del cotxe, l'anterior era el de l'avió, és el mateix, hem baixat el consum dels cotxes, però s'han produït molt més cotxes, per tant, el consum global, en lloc de baixar, doncs ha pujat. Ara està començant a baixar el consum de petroli, ara, amb el cotxe elèctric. Però no vol dir que això ens porti a que baixin les emissions. Baixarà el consum de petroli, però veurem si el que passa és que baixi el consum de petroli, les emissions de CO2. Però aquest és el que ara realment m'ha desmuntat, perquè, clar, si fins ara més o menys tots els que estem en aquest món de l'energia teníem clar com resoldríem les coses, de cop i volta, fa 2 anys ens aterra la intel·ligència artificial i avui, el diari Ara, vull llegir ara aquí abans d'entrar, el diari Ara dient, muntarem un altre centre de dades a Barcelona. I mireu una mica això, és a dir, si cada any incrementem el 50% el consum d'energia amb intel·ligència artificial, ens hem posat en una nova llei de Moore que no té solució. Si apliques això, amb el consum que hi ha avui de 460 terawatts-hora a l'any, que és el consum elèctric de França, si apliques aquesta llei de Moore, el 2032 la intel·ligència artificial necessitaria el 100% de l'electricitat mundial. Possible. Impossible. Però, clar, això no estava previst. És a dir, se'ns ha colat per l'esquerra, és a dir, se'ns ha colat. No l'estàvem controlant, això. Estàvem controlant la mobilitat, el consum domèstic, la indústria. De cop i volta ens apareix una cosa i ens diu... Demand is infinite, even assuming everything that you're implying in your question. So let's go through that. First, we've already discussed materials for batteries. That takes a while, but that's important. You move to DC power, better transmission, loss control, things like that. You build those things. In terms of delivery of power, you work on power line losses. You put the data centers next to the big power lines, as I described earlier. And architecturally, there are huge improvements to be made in essentially cost effectiveness per transaction. All of that will be swamped by the enormous needs of this new technology. And because it's a technology, and because it's the arrival of an alien intelligence, right, something we don't understand, we may make mistakes with respect to how it's used. But I can assure you that we're not going to get there through conservation. That's the key point. And the economics will drive it anyway. No large company wants to have a huge power bill. Most of the people that I've talked with say the power bill is becoming a very large component of their expenses. Do you think we can meet AI's energy needs without totally blowing out climate goals? It depends on, well, so the first place is there are plenty, the US uses less power now than we did and generates less CO2 than we did of the bad kind over the last 5 or 10 years. So the industry and the regulatory structures are working to reduce on a percentage basis and so forth. So it's really kind of a race between improvements in, for example, gasoline emissions, electric cars, all the things that you all know again,
that is getting much better, good job, and then the silver thing. My own opinion is that we're not going to hit the climate goals anyway because we're not organized to do it. We're not, and the way to do it is with the things that we're talking about now. And yes, the needs in this area will be a problem, but I'd rather bet on AI solving the problem than constraining it and having the problem. En fi, ens diu, no us preocupeu, deixeu-me fer mi, que la intel·ligència artificial us resoldrà tot. O sigui, la volem gratis. Ens menjarem tota l'energia que teniu al món i la que sigueu capaços de pensar, però nosaltres us resoldrem tot, no us preocupeu. No? És terrible aquest missatge, és terrible. Terrible perquè clar, això va desbocat, està desbocat completament. Per tant, tot el que puguem ara pensar, tot el que pugui fer el grup IPCC, tot això queda desmuntat per aquesta entrevista d'aquest home. O sigui, aquest home era un executiu de Google. O sigui, realment ells es creuen de que ells són la solució al món i que els hem de deixar fer i que és igual, si no podem anar amb cotxe és igual, si no podem escalfar les cases és igual, si hem de parar les indústries és igual, o sigui, ells ens resoldran, no? I és fals, és fals, o sigui, perquè el problema, diríem, és més jabons això, això és el que acabo d'explicar de jabons, és a dir, no només ara necessito així, sinó que necessito més i més i més de forma exponencial, no? Bé, continuem una mica a veure si trobem una solució, si veiem quin ha de ser el camí que podem seguir. Evidentment, escoltar aquest senyor, jo entenc que no és el camí que hem de seguir. És a dir, sí que necessitarem la intel·ligència artificial, però no per fer totes les bajanades que està fent ara la intel·ligència artificial. És a dir, se li ha de posar preu a la intel·ligència artificial. I, per tant, la intel·ligència artificial es pot ajudar molt en la medicina, en la matemàtica, en totes les ciències ens pot ajudar molt, però hem de posar-li preu. No pot ser que sigui gratis com és ara i que tothom doncs, faci anar la intel·ligència artificial, i resulta que després el sistema mundial d'energia doncs, no aguanti i hagin de tornar una altra vegada a demanar el gas i demanar el petroli que tornin perquè no ens ha sortit. No? De fet, no sé si ho heu copsat, però ells ja parlen directament de centrals nuclears. I jo ja els diria la solució. Molt bé, si tu vols una central nuclear, posa't d'acord al territori on te la poses, però no consumeixis absolutament res de la xarxa. És a dir, autoconsumeix tota la teva energia, fabrica-te-la tota, però no molestis a la resta de la societat. No? Ningú ho diu, això, ningú ho diu, però a mi em sembla que s'ha de començar a dir així. És a dir, la intel·ligència artificial s'ha de fer un ús responsable i pel que ha de servir. No perquè, ja, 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 i mira, ara faré, posaré amb la cara d'aquell i posaré unes altres paraules i realment em sembla que ens estem passant. És a dir, i és segurament el perill més gran que tenim ara. Hi ha tantes previsions a Barcelona de tants centres nous de dades que fa por. Perquè Barcelona, a més a més, és un cas especial. Barcelona té poca alimentació elèctrica exterior. Per tant, doncs, si hem de començar a posar centrals elèctriques, a part de les que tenim, diríem, augmentar les centrals elèctriques dintre de Barcelona, doncs no sé com resoldrem el problema. Continuem una mica amb les solucions. Perquè tingueu clar on és el problema de l'impacte. Vale? L'impacte és amb tot, pot ser qualsevol recurs, l'impacte. Pot ser el CO2, pot ser qualsevol mineral, pot ser l'aigua, pot ser tot. Vale? L'impacte sempre és igual a la població que, per cert, fa tan sols 20 anys no hauríem cregut que arribaríem a estabilitzar la població mundial i ara sabem que això serà així. Per tant, és un gran avanç perquè la primera part de l'equació ja no la sabíem resoldre. Doncs, mira, està resolta. O sigui, la població mundial la tenim resolta. Hi ha algun estudi de Lancet que el vaig llegir que deia que el pic seria el 2067 i que a partir del 2067, doncs, ja aniria baixant. El PIB, aquest no el sabem resoldre, perquè veieu que és la segona gràfica, el PIB va com una moto, i va com una moto per què? Perquè hi ha un enginyer paperer que sap fer anar molt la màquina de fer bitllets de banc. Per cert, és encantador la màquina que fa bitllets de banc. I multiplicar pels recursos que necessita aquest PIB, més les emissions d'aquest PIB. No? De tot això, el que no sabem resoldre bé és el PIB. Tot l'altre sabem resoldre, però el PIB no el sabem resoldre perquè
tenim un model d'economia que només sap impulsar el PIB, costi el que costi. Perquè avui no porto aquest relat, altres vegades l'explico, el PIB sí que està lligat al benestar, és a dir, té una relació directa amb el benestar. ¿Vale? El que passa que el PIB, diríem, no, el que no pot ser és que es faci a costa del que sigui, és a dir, sense cap seny. I això és una mica el que avui vull explicar. Aquesta és la corba d'Espanya dels materials. Fixeu-vos que hi va haver el pic el 2008, però no sabem baixar el consum de materials. I el consum de materials, de recursos, són, ja us he dit, aigua, vegetals, minerals, metalls i combustibles. No sabem baixar. I l'hem de baixar, per tant, doncs a un 50 i pico per cent. La mateixa cosa passa amb el CO2. És a dir, està baixant, però no baixa de la forma que ha de baixar, que ha de baixar un 70% fins al 2050. I aquests salts són molt grans. I, per tant, vol, per fer-ho possible, una espècie de revolució econòmica i social. És a dir, o som capaços d'adaptar-nos a la nova situació o tindrem problemes. Aquí veureu com, per què no som capaços de fer-ho. Perquè això és llavors autèntic. Això és llavors autèntic. A veure si em giro. Això és el consum de petroli i aquí hi ha les inversions. És a dir, quan el consum de petroli va començar a esgotar els pous, primer els pous més fàcils de Texas, els pous que eren més a la superfície, va començar a demanar, necessito invertir per anar més lluny. I aquí van aparèixer doncs, les inversions, per exemple, al Golf de Mèxic. Per tant, sistema, dona'm crèdit perquè jo pugui invertir en 3.000 metres de profunditat i extreure petroli que hi ha al Golf de Mèxic. I així, doncs, amb les inversions, doncs, va continuar doncs, aportant la quantitat de petroli que necessitava el món. I va arribar a un punt on ja va començar, recordeu, 90 Xina, recordeu sempre això, 90 Xina. Va arribar a un punt on ja començava a tenir problemes per subministrar el petroli que demanava el món. Què va fer? Doncs invertim més profunditat, pous més difícils, petroli més dolent i engeguem el fracking, que és això d'aquí. Per tant, és una altra manera que ens apareix llavors. És a dir, sempre que tinc necessitat, me'n vaig a veure els banquers i dic, escolta, m'has de resoldre aquest problema i aporta més liquiditat que jo invertiré i resoldré el problema. Això trenca del tot la llei del mercat, la llei d'oferta i la demanda, perquè si hi hagués hagut la llei d'oferta i demanda, quan no hi havia prou petroli per tothom, el preu hagués anat pujant i hagués anat desincentivant el seu ús. En lloc de fer, d'aplicar la llei d'oferta i demanda de mercat, doncs van preferir invertir, és a dir, fes més crèdit i inverteix més, vés a més profunditat, vés allà on te sigui, fes el que faci falta perquè no haguem de fer d'aplicar les lleis del mercat. No? I això explica que el preu d'avui del petroli és el mateix preu que si li apliquem la inflació que hi havia als anys 1970 quan hi va haver la primera crisi del petroli. Ens fem trampes, permanentment ens fem trampes, permanentment. I aquesta facilitat a generar crèdit i a generar diner nou és la que ens té atrapats a tots plegats i ens té, d'alguna manera, adormits. O sigui, ningú, diríem, està dient que hi ha aquests problemes. O sigui, tenim un drama de consciència, no? Una altra cosa que és interessant, que és, ja us he dit, la Xina, que per mi Xina és quasi bé un amic meu, aquesta és la liquiditat que té Xina. O sigui, Xina té un PIB de, em sembla que avui és de a la vora de 18 bilions de dòlars i té una quantitat de diner al sistema de 43 bilions de dòlars.
Xina, això li està passant factura en aquest moment. Però és que si us ensenyés la curva d'Estats Units de les últimes setmanes, està fent el mateix. Està fent el mateix. Què li va passar a Xina? I per què té problemes serios? Primer, perquè aquesta liquiditat la va dedicar en gran part a la immobiliària. Té el 27% de la seva economia en immobiliària. I ha patat de forma encara més gran que la nostra crisi immobiliària. No? Però això Xina ho havia de fer perquè si hi ha molt capital que va a dintre d'un país, la moneda es revalua. Per tant, la manera que no es revalui és fabricar més moneda per mantenir el nivell de la moneda. Si tu exportes molt, la moneda es revalua. Per tant, tu has de fabricar molt més diner per si vols mantenir el nivell de canvi de la moneda. No? I això és el que va estar fent a Xina. Però va fer més trampes. Com que això és inflacionari, per evitar la inflació, doncs es va dedicar també a subvencionar les matèries primeres que entraven a Xina. I ara entenc, des del meu sector, els problemes que tenim amb la matèria primera. De cop i volta Xina compra i de cop i volta Xina no compra. I clar, i no entens quina és com es fa aquesta acció, no? Aleshores, aquesta trampa era impressionant. És a dir, que Xina subvencioni les matèries primeres que entren a Xina, controla la inflació i fa que les empreses continuïn siguent competitives per exportar a fora. I així l'Organització Mundial del Comerç no li pot dir res, perquè no està fent trampa. L'està fent abans, la trampa. L'està fent a l'entrada de matèries primeres. Però aquesta trampa s'ha acabat. S'ha acabat. Continua fent-ho, eh? Però què va passar? Què ha passat aquest any? Ha passat que els inversors de Xina, de la borsa de Xangai, doncs van arribar al convenciment de que el valor del yuan estava molt lluny del valor real que tenia a l'economia. I van començar a marxar. I van començar a invertir a la borsa de Nova York. Aleshores, el govern xinès, per compensar això, endevineu què va fer? Més liquiditat per anar a la borsa de Xangai. Amb la qual anava en direcció contrària, no? I no va resoldre el problema. I ara fa dues setmanes, acaba d'aplicar una taxa a les inversions xineses fora de Xina. Per tant, per aquí van els tiros. Xina té un problema. Xina té un problema gras, però és que els Estats Units també el té, i Europa també el té. O sigui, per tant, no és només un problema de Xina, és un problema global. O sigui, tot el món ha anat fent trampes amb la liquiditat del sistema. I quan arribem aquí, apareix la famosa paraula de creixement. Jo no parlo mai de decreixement. Jo parlo sempre de créixer el que toca. I què és créixer el que toca? Doncs és créixer el que som capaços de fer amb la productivitat total dels factors. Què és la productivitat total dels factors? És la innovació, la investigació, el desenvolupament tecnològic, el desenvolupament social, la millora organitzativa, l'actitud en el treball, tot això, que ara aquí gairebé ja no ens en recordem, és el PTF, la productivitat total dels factors. Però si us fixeu, això és el món, si us fixeu, el PIB per càpita, que és l'augment del PIB per càpita, és el que d'alguna manera és proporcional al benestar, doncs que és igual al PTF més el capital per càpita, doncs resulta que el PIB, el guany del PIB, el fem sobretot perquè hem invertit en més capital per càpita. I aquí és la mostra de que estem fent trampes al solitari. És a dir, ens estem fent trampes, creixem d'una manera que no toca. I el que hem de fer és créixer adequadament, créixer com havia fet l'economia abans de fer aquestes trampes, que era doncs, generant innovació, generant coneixement, sabent el que ha fet l'economia des de que existeix la humanitat, no? I des de que existeix l'economia. Només una pinzellada perquè veieu això del benestar. El 1700, una hectàrea de blat, que és el consum d'energia d'una persona, en un any, necessitava 200 hores de treball, el 1700. Ara necessita 8.
Doncs aquest canvi de 200 hores a 8 és el guany que hem fet de benestar. És exactament això. És a dir, aquell pagès que es dedicava 200 hores i que ara només en dedica 8, em pot dedicar 192 a fer una altra cosa. O a pagar el seu advocat, o a pagar, diríem, el músic, o a pagar... És a dir, i aquest és el guany. Però ens hem perdut per culpa del món financer. O sigui, el món financer ha tingut tan fàcil resoldre-ho fent la màquina de fer bitllets que això ha sigut la catàstrofe, el mal que ens porta aquí. I el drama que tenim és que com li expliques tu amb un inversor en borsa o com li expliques a un banc que hem de créixer així, que deixi de donar crèdit. És a dir, a mi em van fer una entrevista a VilaWeb i el periodista va ser hàbil i el titular va posar: Joan Vila diu que s'han d'eliminar les targetes de crèdit. Sí senyor, sí senyor. És el mal, és a dir, de crèdit, no de dèbit. Però hem de deixar de consumir, diríem, en base a crèdit. No pot ser que la gent se'n vagi de vacances amb crèdit. No pot ser que se'n vagi al restaurant amb crèdit. Que ja tingui tot un mes avançat del seu consum a crèdit. No pot ser, que no pot ser. I justament és el que està desenvolupant el sistema bancari. Jo ho he d'explicar a gent que està fent això, que està anant a crèdit amb la targeta, i li dic: tu saps el que t'està cobrant, quin tipus d'interès t'aplica el banc sobre el crèdit de la teva targeta? El 22%. I sabeu per què és el 22 i no el 23? Perquè el 23 la llei diu que és usura, per tant s'ha col·locat amb el 22. És terrible. I la gent no ho sap. I van continuant consumint amb crèdit, i això ens fa un mal a tots plegats, que fa que el sistema sigui impossible de resoldre, no? Hi ha, per tant, dos tipus d'economies. Una que jo en dic BAU, Business as Usual, que és l'economia que tenim ara, que és una economia que tenim una producció massiva d'elements perquè siguin barats i perquè la gent les pugui comprar. I, per tant, tenim un consum massiu i això ens fa un augment de recursos que he explicat abans, que és enorme i terrible. Poso aquí sempre un exemple que és fàcil d'entendre. Avui aneu a comprar una nevera i us diuen: aquesta no és com la que tenies que va durar 30 anys, aquesta només et durarà 10 anys. Ui, m'estàs enganyant? O sigui, és 3 vegades més cara que abans, no fotem? Per què passa això? És a dir, no és que hi hagi, que sí que hi ha obsolescència programada aquí, però no és ben bé això, és a dir, és realment com funciona l'economia BAU. És a dir, per produir béns que siguin assequibles, es fan dolents o es fan de mala qualitat. I això és fatal, això és fatal. I li hem de donar la volta, li hem de donar la volta. Diu: no, és que és clar, en lloc d'una nevera de 800 euros, doncs n'hi costarà 3.000. I un té problema. Oh, és que no té tresoreria per comprar-ho. Ningú diu que ho hagi de pagar al comptat. Deixa-li pagar amb aplaçaments. I el mateix passa amb el cotxe elèctric. És a dir, vale, és que és car. Bueno, però és que resulta que per quilòmetre és molt barat. Per tant, dona-li 10 anys per pagar. I veuràs com hi ha interès zero. Banc Central, fes això. Dona línies de crèdit a les fabricants de cotxes perquè puguin vendre els seus cotxes a interès zero durant 10 anys. Fes això i salvaràs els fabricants europeus i resoldràs l'economia. No hi entenen. O sigui, no tenim enginyers al sistema financer. Collons, eh? Hi ha molts matemàtics, ja ho saps, però enginyers no n'hi ha. És terrible. És terrible, sí. Bé, doncs una mica aquesta és la diferència entre una economia i l'altra. No? És a dir, l'economia frugal porta costos alts, però porta noves formes de finançament. Per exemple, llogar la nevera, ho he calculat, podria costar 8 euros al mes. Mira, és una solució. Llogar el cotxe elèctric, doncs igual és una solució. Igual costa 150 euros, és a dir, si el financem a 10 anys. És una solució, però n'hi poden haver d'altres. El que no pot ser és
caure'm el parany de fabricar sempre coses de mala qualitat i que les hagin de llançar i que a sobre no les reciclem, que això ja és el colmo dels colmos. Per tant, l'economia frugal sí que té una manera de resoldre una mica això. Soc pessimista, que sé que no es farà, però com a mínim sí que jo veig que hi pot haver-hi una transformació important, que és aplicant el nostre coneixement tecnològic que tenim, que el tenim, que el tenim, i aquest coneixement doncs, ens porta a que entrant doncs, la tecnologia, deixant a part la intel·ligència artificial, que no, és un tema que no s'ha resolt, tot l'altre ens porta a millores importants en productivitat arreu, toquis el que toquis, arreu. Parlem, per exemple, del cotxe autònom, del camió elèctric pilot, que vol dir pilot, vol dir que van, els camions van agrupats i només porten un conductor, que és el primer camió. Parlem de... Realment, hi ha coses que estan a tocar que són molt fàcils d'acabar de realitzar. El camió va més de pressa del que es pensava. El camió elèctric. Però tot això té aquest risc de que hi hagi la paradoxa de jabons, és a dir, de que facis una millora i que el consum agregat, en lloc de baixar, pugi. Per tant, hem de fer una segona intervenció i que aquesta segurament és fiscal. Ara, l'economia ens castiga pel valor afegit, que no té sentit. És a dir, l'IVA, l'impost sobre el valor afegit. L'IVA penalitza la música, penalitza l'art, penalitza la literatura, penalitza el teatre, penalitza el cinema. A qui se li ha acudit? Una barbaritat d'aquest calibre. I en canvi no penalitza el petroli, l'aigua, els metalls, els minerals. Aquesta idea me la va fer veure un economista que es va morir ara fa un any, el desembre de l'any passat, es deia Henry Dalí, era un economista del Banc Mundial, que ell proposava directament, era molt dràstic, però la mesura que a mi m'agradava més era penalitzar les matèries primeres i no penalitzar la resta de l'economia. Deixa-li al programador que programi i que ens aporti eficiència en base a programació. No el penalitzis, penalitza els recursos que estan entrant en el sistema. No? Justament a la inversa que fa Xina, que en lloc de penalitzar els recursos, a sobre els subvenciona. No? Doncs aplicant jabons amb una... O sigui, resolent jabons amb un canvi fiscal ens pot portar a que realment l'economia es desmaterialitzi, no només es descarbonitzi, sinó que també es desmaterialitzi i, per tant, doncs, arribem doncs, a atrapar aquesta famosa economia frugal que jo porto molts anys doncs, donant-li voltes, no? I per això he arribat a aquestes conclusions, perquè fa anys que li vaig donant voltes a com arribem a ser frugals tots plegats. No? Si realment l'economia no es condueix cap en aquest objectiu de frugalitat, no resoldrem el problema. I pot ser que el resolvem per un altre costat, que ens caigui el sistema financer. Pot ser, pot ser. Aquelles corbes que us he ensenyat tan bèsties, amb aquells pendents tan forts, pot passar que allò ens porti a que haguem de fer canvis importants. No sé si esteu llegint últimament el que està passant a França i pot passar, o les notícies d'aquesta setmana d'Alemanya, no? Del grup Volkswagen, diríem, parlant de tancar tres fàbriques importants de cotxes. França està parlant... França té un dèficit públic del 6% i l'ha de conduir el 3%. França està parlant de retallar 40.000 milions i 20.000 milions més amb nous impostos. Però és que França és el colmo. França, mentre es fa això, hi ha un diputat que reclama que hi hagi una deducció fiscal de 30 euros per cada gat perquè se'ls ha pujat el pinso del gat. Bé, França és França, França és França. Però vol dir que, d'alguna manera, sí que el sistema està arribant amb una tensió i amb uns nivells que és possible que no hàgim de fer tot això conceptualment, sinó que ho hem de fer forçosament perquè ens cau a sobre el sistema. No? I
per un matemàtic, aquí tens la nostra corba de matèria primera, si ho veus, s'ha tornat boja i pot passar doncs, que entri en una ressonància qualsevol dia d'aquests, que sigui catastròfica i que ens arrossegui a tots a fora. No? És una cosa... És tan clàssic això d'un sistema, diríem, de corbes que és que quasi bé ja ens diu que ens fotrà una castanya d'aquí tres dies. No? Sí, la ressonància vol dir que aquestes oscil·lacions cada vegada són més amples. Sí, eh? I que amb una corba ja se'n va. Se'n va i, per tant, doncs... Bé, algo d'això és el que en el món de la indústria estem olorant. França parla aquesta setmana de que la seva indústria química ja no pot competir amb la xinesa. No? A què faran? Li posaran també arancels a la química xinesa? Realment, ho tenim complicat de resoldre. La millor solució seria un acord de Bretton Woods nou que arregli el món. Però, clar, si... Ara, abans d'entrar, parlàvem de la reunió dels BRICS de la setmana passada. No? Jo ho veig positiu, perquè tenir, per fer un acord com el de Bretton Woods que hi va haver-hi el 1945, hi ha d'haver-hi una mica d'igualtat de forces. No pot ser que passi el que va passar el 1945, que Estats Units imposi la seva solució als altres, no? I sigui la que guanya amb la solució. Però això no pot passar. Per tant, que hi hagi un grup a l'altre costat, doncs que sigui doncs, prou fort, com perquè negociï de tu a tu amb els Estats Units i amb Europa, que a Europa som els convidats de pedra, doncs igual és positiu. Igual és positiu. També per aquí mig es llegeix que les monedes, d'alguna manera, intenten tocar de peus a terra posant més percentatge d'or amb les reserves. Parlant d'un 40% d'or. Pot ser una via correcta. Anar al 100% d'or segurament no convé a ningú, però tenir una part important de metalls perquè donar un contrabalanç a l'economia doncs pot ser una solució bona. Henry Dalí era més taxatiu. Ell deia que els bancs havien de deixar de donar crèdit. Així de taxatiu. I per tant havia de ser el banc central que donés el crèdit a les inversions a la indústria i als estats. No? Però això em fa que és excessivament taxatiu, però poder arribar un dia a pensar que tindrem un Bretton Woods nou, dos, doncs, pot ser una cosa raonable de pensar. No? Bé, tot això una mica és el que us he explicat, però abans de marxar us vull deixar això. El diagrama de policrisi. És que aquesta notícia de que els soldats nord-coreans vagin a lluitar a Ucraïna ja posa tots els pèls de punta. Realment, el món s'ha fet... Ahir parlàvem amb el meu fill i deia que conceptualment estem... L'entropia s'ha disparat, és a dir, però no només, diríem... A nivell energètic. No, és que fins i tot a nivell conceptual. És a dir, qualsevol concepte està ara tan complicat, tan rebessat, tan lligat amb altres coses, que fa que sigui molt difícil deslligar-lo i simplificar les coses per trobar solucions. No? Cada vegada trobar una solució és més complexa, perquè tot està superlligat, enrebessat, no? I clar, és que cada dia hauries d'estar afegint aquí un nou input que altera, diríem, tot l'equilibri aquest. No? Per tant, o som capaços de fer més senzilla la crisi mundial, o això serà impossible, serà una trenyina de tal calibre que em temo que no serem capaços de desfer-la. I no us vull posar més pessimisme, perquè em penso que... Però recordeu que he començat dient que les coses són possibles. I que jo tinc experiència personal en que això és possible. El que en canvi no és possible o no sabem fer és tenir, diríem, una direcció de la societat, el món, anem sense conductor al món, bueno, sí, amb un, el de Xina és conductor, però la resta del món anem sense conductor i per tant doncs, o posem, diríem, a nivell de direcció de cada país, local, i supernacional, i posem gent en vàlua
o això se'ns menjarà. I això és tot. Moltes gràcies. Normalment sol usem el provocador i normalment solen haver-hi moltes preguntes. A veure, jo d'economia no en tinc un borrall. Al final de tot, tu has parlat del dèficit dels estats. És que el dèficit de l'estat l'hem d'entendre com la màquina de fer bitllets? I tant. Val. Aleshores, esclar, quan en una economia domèstica familiar el que intentes és adaptar les despeses als ingressos i si pots estalviar una mica, esclar, el que s'hauria de començar a posar una mica de seny és els estats traient despeses inútils per anivellar les despeses als ingressos. Sí, sí. Ara bé, quan ara fa poc em sembla que van comentar que en mans dels financers hi havia el PIB mundial de deute públic mundial. És clar, això com ho entens? Com es pot que això potser patarà d'una forma totalment, perquè és clar, aquests diners que hem deixat, els estats han deixat amb unes entitats financeres que cada vegada van cobrant més interessos, això és un revolving, no? Vull dir, jo seré més punyent, eh? El sistema financer ens està xuclant la sang. El sistema financer ens està xuclant la sang. És així, és així. Abans de fer anar la màquina de fer bitllets, de crear liquiditat, això va en contra nostra. Només un exemple perquè aquest va per tu, t'agradarà. Perquè és un exemple nacionalista, vale? Diríem, hauríem de demanar als catalans que Espanya no emeti més deute, perquè nosaltres paguem el 20% d'aquest deute nou que es fa. Perquè tenim un PIB del 20% sobre la resta d'Espanya. Per tant, qui paga sobretot aquest deute som els catalans, no? I ara els madrilenys, no? Sí, és a dir, tot el que sigui, sempre fent a la màquina de fer bitllets, té un perdedor i aquest perdedor sempre és el ciutadà, sempre. Facis el que facis, eh? Excepte que no entris en aquestes demagògies de subvencionar el pinso del gat. Però és que aquest és el problema. És a dir, ens hem deixat arrossegar per una quantitat de demagògies que al final ens hem pensat que això era infinit, que es podia anar creant diner de forma inacabada i això, doncs, hi ha un dia que peta. I aquest dia que peta fa molt mal. Fa molt mal. I el problema és que fa mal els que estan en pitjor situació. Els que estan en pitjor situació són els que rebran més fort. I això és molt greu. I això és molt greu, eh? Però aquest interès global tan immens que hi ha que està en mans d'entitats financeres cobren uns interessos brutals. On van aquests diners? En mans de quatre rics? Sí, sí, és així. No només de quatre rics, sinó tot un exèrcit d'executius que cobren bonus, que viuen d'això. O sigui, hi ha autèntics alumnes d'en Quim que s'han fet rics amb això. No me n'has explicat mai cap, però segur qui són. Segur qui són. És a dir, els executius que estan en el món financer, que són els que doncs especulen si aquesta moneda fa això, farà allò, si aquest valor farà això... Aquesta gent s'han fet rics perquè cobren uns bonus impressionants, no? I evidentment, hi ha els Soros de turno, és a dir, els grans, o els que tenen les accions de les tecnològiques, no? Que aquests, doncs, està clar que... Doncs li han de donar la volta, això. O sigui, no pot ser que tot aquest sistema doncs estigui xuclant els esforços dels altres. Però això, aquest debat s'ha de fer. I s'ha de fer de forma valenta. I s'ha de fer i dir, escolta, guita, tu, no pot ser que guanyis 2 milions l'any i jo ja m'esforçaré
a guanyar-me el meu salari, ¿vale? Però tu no pots gastar això. El que no pots fer és dir, jo penalitzaré tu i jo no fotré res. Que, això, que anem per aquí, eh? Anem per aquí. És a dir, anem per dir, guaita, posem-li un impost del 95% amb aquest i així jo podré viure i podré, doncs això, podrà subvencionar el pinso del gat, no? Aquest debat l'hem de fer bé, eh? L'hem de fer bé i no enganyar-nos, eh? Una mica jo tinc la impressió de que això que està passant amb l'esquerra woke, bueno, doncs és una mica, diríem, possiblement el final d'una manera de fer que ara poder li podem donar la volta i podem tornar a parlar de responsabilitat en el treball, de parlar d'actitud en el treball, de parlar de donar valor a la investigació, de donar valor al debat. Jo penso que podem tornar... Amb això sóc optimista, sé que podem fer-ho, eh? L'altra cosa és que hi arribem. És a dir, per això és important que ho fem amb les comunitats petites, a nivell de poble, a nivell de barri, a nivell d'empresa. A mi em sembla que la verdadera revolució ha de començar així, amb coses petites i després anar creixent cap a més amunt, no? Perquè és que és tan complex el diagrama aquest de policrisi que ho hem de començar a fer-ho fàcil. I començar a fer-ho fàcil, doncs, és això. És intentar entre tots trobar, doncs, maneres de trobar solucions entre nosaltres, no? A Camprodon, diríem, estem orgullosos d'aquest camí que estem fent, no? Però això s'hauria de fer... A Barcelona és molt difícil de fer, eh? Però s'ha de començar a fer. Hem de començar, per exemple, a pensar que a Barcelona cada barri ha de ser com un poble. I, per tant, això, algú ha de pensar això. I ha de muntar en el barri, diríem, suficients coses com perquè la gent pugui ser autònoma dintre del barri. Autònoma vol dir a nivell cultural i a nivell social, eh? A nivell de treball és impossible. Però bé, diríem, a nivell social segur que és possible, no? I això vol fer canvis, muntar ateneus a cada barri, muntar teatres a cada barri, muntar instal·lacions esportives a cada barri, muntar espais en els blocs de pisos perquè hi puguin haver-hi doncs, punts de reunió. Bueno, és tota una revolució petita que s'ha de fer, però l'hem de fer sobretot a nivell local, perquè a nivell global no som capaços nosaltres de fer-lo, no? Joan, una de les coses que ens vas explicar quan vas decidir que feies el salt del 70 PIMEC, que ens ho vas explicar molt bé i altres llocs ho has anat explicant, és aquesta obsessió teva per fer coses concretes, no? Ara ho has dit una miqueta, però els dos o tres exemples que ens vas posar aquell dia, em sembla que expressen molt... Jo si els poguessis repetir, perquè a mi em van impactar el que estàs fent amb el tren, allà tot el... Dos o tres coses d'aquestes perquè es vegi que realment, de manera agregada, no? I amb, tu ara ho deies així, amb allò dels ateneus, però tu has fet, estàs fent coses d'aquestes molt... Bueno, perquè, clar, quan un dia em vaig haver de decidir de jubilar-me per passar les accions al meu fill, em vaig preguntar què faria, no? Clar, els que som actius és molt difícil deixar l'activitat. Per tant, en lloc de fer el que ha fet la majoria de gent que està en una patronal i escala amunt per tenir més representació a dintre de les patronals, jo vaig fer la inversa. Vaig dir, no, això jo, aquí no m'aporta res això, en canvi, si faig coses concretes m'aporta molt més. No? Heu vist que hi ha com tres projectes a l'empresa que a mi em motiven molt. Eh? Em motiven molt perquè d'alguna manera jo sóc el cap pensant d'aquestes idees. No seré l'executor, però sí que diríem el cap pensant d'aquestes idees. Però, a part d'aquests projectes, també per casualitat, estic a la Fundació Europea Isaulot, per casualitat, érem tres patrons, el president era en Pere Macias, en Pere Macias va entrar a la Generalitat i, per tant, va haver de dimitir de president i ara l'altre era un regidor i no podia ser president. El tercer era jo, i vaig haver de ser jo president. Per tant, diríem, ara tinc una mica més de feina amb la Fundació Europeis, que es dedica a acompanyar famílies, empreses i consistoris a fer els deures energèticament. I és que si no acompanyem a la gent no avança, perquè no sap. Es malfia dels
dels industrials, dels proveïdors, i per tant la solució és que l'acompanyis, que li diguis, mira, no, no cal que posis plaques estolats. Ara el que tu has de fer, que és més important, és posar bé l'aïllament de casa teva. És més important això que no pas... La gent no ho sap, això. Però per això, diríem, és important fer l'acompanyament de la gent, no? Bé, això m'ha agafat una mica més de temps. L'altre és el projecte del parc fotovoltaic de Besalú. Besalú no pot tenir plaques als teulats perquè és de protecció cultural, de protecció històrica, i un dia vaig dir en els comerciants, escolta, mira, ja deixa'm que ja trobarem una solució. I estem intentant doncs, realitzar un parc fotovoltaic de 500 quilowatts per tot el poble, a terra. A les afores. A les afores. Problemes. Ja estic intentant colar la llei de pressupostos de Madrid, un canvi de la llei, perquè sí, diríem, no ens deixen anar, ens fan estar 500 metres de radi. Per tant, estem a 1.200. I doncs vinga, va, vinga, Madrid, va, a veure, llei de pressupostos, a veure si hi fotem una esmena i podem canviar la llei. Un altre projecte que tinc és el del tren, l'estació de Girona. A Girona no tenim càrrega amb tren de camió al tren, una càrrega modal. Ara nosaltres portem cap a 60 camions a carregar a Perpinyà el tren. Per tant, si tenim una estació a Girona que, a més, li passa la via internacional pel costat, o sigui, pel costat vol dir la via del costat, eh? No, o sigui, a un metro. És una barbaritat que no em facin entrar la via internacional entre l'estació de Girona i la passem a càrrega internacional. No? Ja posats aquí, parlant amb gent del ferroviari, em diu no, és que a més has de proposar que la via aquesta que carregaràs a Girona sigui ja internacional i arribi fins a Portbou, perquè a Portbou ara s'ha acabat, com a estació de mercaderia s'ha acabat. Ara passa tot pel Pertús. Per tant, és una bestiesa tenir una infraestructura a Portbou i a darrere, Cervera, que tenen com 20 vies en platja cada una, que són perfectes per mercaderies, perquè els trens de mercaderies s'han d'aparcar, perquè han de canviar el conductor, perquè la línia de l'AVE necessita cada dia, ja hi ha en Santi, que m'ho ha explicat ell, necessita cada dia, cada nit, 4 hores de manteniment a la línia d'AVE, perquè ha de deixar passar els trens de passatgers, i no hi ha apartaderos, però l'altra línia sí que en tenim. Bé, amb això jo estic treballant, diríem, en coses tangibles, i que algunes... No sé si arribaré al final, però ja veus que sóc valent. O sigui, Madrid a canviar una llei. Bueno, per què no? No? Per què no? I aquesta és la meva força. És a dir, ser lliure, no dependre de ningú, i l'altra, tenir energia com per... i tenir, diríem, les ganes de fer-ho. No? I això em motiva molt, em motiva molt. De fet, és la meva vida. Sí, perdona. Gràcies, Joan. Superinteressant, com sempre. Escolta'm, sobre el que has dit de matèries primeres, fa poc el Mariano Marzo ens va fer una xerrada que sobretot ens va deixar tots molt bocabadats, no tant de les matèries primeres d'on són, sinó de qui és capaç de purificar-les i vendre-les. Xina. I el 90% era Xina. 95, doncs gràcies, Quim. Això no és... O sigui, tu ens ho has posat aquí com si això fos un subproducte de les seves polítiques, però no espanta molt que la resta del món a un termini d'uns 15 anys o així hi hagi una dependència tan gran que es faran que ells poden demanar ben bé el que vulguin perquè no hi haurà alternativa en totes les matèries primeres. Sí, sí, està clar això. Bueno, és que no cal que parlem de les matèries primeres de Mariano Marzo, sinó parlem de les mascaretes, parlem dels medicaments. I a veure, a les farmàcies es trenquen estocs de medicaments perquè falla una matèria primera
ve de Xina i no ha arribat, i per tant s'ha trencat la producció d'aquell medicament. O sigui, falla tot, està fallant tot. És a dir, el que va fer Occident, si no sé qui va ser l'inventor d'això, o sigui, pensar que Xina podia fabricar-ho tot i nosaltres només mirant-ho i nosaltres només pensar el que ells fabricarien, doncs era un beneit. Vaja, és que l'hauríem de posar a la presó, la persona que va pensar així, és que realment és increïble, és increïble. Ara bé, Xina, sense vendre a Europa, no pot viure. Per tant, estem obligats a tenir un acord. Estem obligats. I això és el que, d'alguna manera, hem de preparar, aquest acord. O no. O no. Si tu no compres, no. És a dir, els preus, com tot, té oferta i demanda. Si tu deixes de comprar, ja pot anar pujant el preu, des que se'l menjaran patates. No va així. Ara bé, hi ha una esperança. Recordeu aquell 9% de reciclatge? Aquest 9% pot ser el 80%. Hauria de ser el 80%. Per tant, arriba un punt on la nostra font de matèries primeres i de recursos és el nostre reciclatge. I això és el que s'ha de treballar. És a dir, tenir clar això, és a dir, tenir clar que el liti sortirà d'una altra bateria de liti, que el silici sortirà d'una placa fotovoltaica, és a dir, llegir aquesta setmana una notícia impressionant. Deia, el silici d'una placa de 50 quilowatts de fa 15 anys, de 50 watts, ara produiria 400 watts. Brutal! És a dir, aquí hi ha la clau. Aquí hi ha la clau. És a dir, hem de fer una economia que sigui capaç de reciclar totes les matèries primeres i que la seva font de recursos sigui la circularitat. Això som capaços de fer encara. Encara som capaços de fer. Després hi ha matèries primeres, per exemple, el liti. El liti ja no té el control Xina, perquè estan sortint jaciments al món. Diríem, n'acaba d'aparèixer un Estats Units més gran que la resta de liti que hi ha al món. És a dir, mica en mica anirem trobant solucions. Ara, cal arribar a un acord. Sempre cal arribar a un acord. I per això doncs, hem de treballar aquest acord. Treballar vol dir fer-te fort amb les teves armes. I una d'elles és poder viure sense haver de comprar un producte. I això us asseguro que l'economia frugal sí que porta aquí. Sí, l'economia frugal porta directament a necessitar menys matèries primeres i, per tant, a tenir més força negociadora. Perquè si tu deixes de comprar a Xina, t'asseguro jo que els preus cauen. Tenim una mala peça al taler, tots plegats, però els xinos també. No la tenen, jo no diria que ells han estat ja els guanyadors d'aquesta partida. Veurem. Bueno, tenen un avantatge que és que n'hi ha un que mana. Clar, i això sí que és important. Sí, jo he trobat a faltar en la teva exposició la paraula globalització. Això seria la primera pregunta. Diré, quina anàlisi fas de que si és la globalització que ens ha portat aquí o no? Sí, home. La segona pregunta, si ens podies fer una anàlisi crítica d'aquesta notícia que ha circulat aquesta setmana, de que actualment, en termes relatius, l'economia espanyola és la més potent del món. La primera sí que l'he dit, més o menys, quan he explicat la curva aquella de liquiditat, sí que, d'alguna manera, he parlat de la globalització, no? que ens havia fet tancar sectors sencers de l'economia i l'economia doncs, s'havia buscat, diríem, vies que no eren bones, entre elles la immobiliària. Però els xinos també han fet el mateix. Per tant, aquí estaríem empatats. Va ser una mala idea pensar que vendríem la tecnologia als xinos i ells ens vendrien a nosaltres les coses de barates, les de low cost. El que va pensar això era un beneit. Era un beneit perquè realment pensar que una societat com la Xina, hòstia, no hem parlat d'Índia,
una societat com la Xina doncs no és capaç de desenvolupar-se, doncs és no tenir res al cap. Parlem de l'Índia, que no n'hem parlat. L'Índia és més important que Xina. Vull dir, si Xina s'ha desenvolupat a base d'inversions internacionals i a base de fer anar la màquina com folls, l'Índia no ho està fent. L'Índia s'està desenvolupant amb les seves pròpies amb els seus propis recursos. I això és sensacional. És a dir, descobrir que hi ha un país que la Índia ja us deixa anar de que serà el que ens vendrà les màquines pesades al món. La Xina no. La Xina fabrica màquines petites, però les màquines pesades, eixos grossos, molt acer, coses gruixudes i grosses, els indis, s'estan desenvolupant amb una velocitat que fa esfereir, entre altres coses, perquè dominen molt la metal·lúrgia, dominen molt l'acer inoxidable, i per tant s'estan fent els amos del món amb això. La segona quina era? Ah, sí, el creixement. Sí, no, però primer d'això, tu ets anticolonització o no? Jo? Esclar, home, sí. Esclar, a veure... L'economia global comporta l'actitud anticlonització? A veure, globalitzar, és a dir... Quan va créixer l'economia de Catalunya a la història? Doncs quan els holandesos van venir a buscar l'aiguardent a Tarragona. Què va passar? Que fins aquell moment l'economia catalana estava venent amb una bassa, que el mar Mediterrani és una bassa, i no tenia clients, i de cop i volta va descobrir l'Atlàntic, que hi havia tot un món global per vendre. I aquí va ser el salt de l'economia catalana. Això va coincidir amb la revolució industrial i va ser l'explosió de l'economia catalana. Per dir-ho d'una altra manera, és a dir, és important vendre a tot el món. És important, perquè fa més eficients les economies. O sigui, qui sap fer una cosa, doncs aquell la fa millor que per un altre que no la sap fer. Per tant, és bo que la faci aquest i la vengui a l'altre que no la sap fer. O qui té un recurs i l'altre no té, doncs és bo que el que té un recurs el vengui a qui no el té. Per exemple, el sol que el té al nord d'Àfrica, doncs l'ha de vendre, el vendrà als països del nord. Això és de clar, això. I com ho vendrà? Pot ser en forma d'hidrogen, pot ser en forma d'amoníac, pot ser en forma d'electricitat, no ho sabem, però segur que passarà això. És a dir, perquè és un recurs que el nord d'Àfrica té i el nord d'Europa no té. Per tant, és possible que la globalització vista així, des del punt de vista que especialitza i premia els millors en l'especialització, és bona. Ara, el que no és bo és fer trampes permanentment, no? És a dir, fer... Al món tenim un drama ara que és que tenim molta més producció que no la que necessitem. I aquest és el problema. És a dir, degut a aquell excés de la màquina de bitllets. Clar, això no és bo. Això no és bo. I no és bo fer-se trampes. És a dir, fer trampes com el que us he explicat de Xina, de subvencionar les matèries primeres per ser competitiu. Home, algú els hi ha per als preus. Per això ens fa falta, diríem, posar ordre mundial i fer una mica, diríem, un acord... Un acord, un Bretton Woods 2, sí, sí. Per acabar d'això, la meva pregunta de qualsevol era una anàlisi crítica sobre la situació espanyola actual. És que no creixem bé, és a dir, creixem amb una economia de baix cost, no? Aquesta setmana vaig escriure a l'article que si fem 50.000 pisos nous, necessitem 170.000 treballadors que no hi són, que hauran de venir de fora i necessitaran els 50.000 pisos per viure. O sigui, és que és increïble. És que és increïble. Per tant, a veure, li hem de donar la volta. I donar-li la volta en aquesta economia vol, tornem-hi, ser valent i començar a frenar el turisme de baix cost. Pujant la taxa de turisme a 10 euros ens sortirem? No ens sortirem. Jo proposo una cosa molt més dràstica que ja t'asseguro que no faran, perquè aquesta sí que és dura,
que és pujar l'IVA de l'hostaleria del 10%, Portugal el té el 13%, però és que França el té el 20%. Per tant, si volem donar recursos a l'Estat, donem-los per allà on es toquen. Puja l'IVA de l'hostaleria, i això no som capaços de fer-ho, eh? Però és la solució que toca. És dir, i si vols, siguem progressius. Comencem pel 13, després anem pel 15, i anem veient com anem frenant un tipus de turisme que no necessitem i anem engegant una economia que sí que necessitem. Una altra notícia d'aquesta setmana. 4.000 alumnes d'FP s'han quedat sense entrar a l'FP. Home, sisplau. Sisplau. Collons, què és el que necessitem? És que necessitem formació professional. És el que necessitem. Encara que siguin cuiners. Collons, però necessitem, diríem, gent amb nivell. El que no pot ser és ser una font, un aspirador d'immigració a baix cost salarial o, pitjor, amb economia negra. Això s'ha de tallar, s'ha de tallar. Però, tornem-hi, s'ha de ser valent. S'ha de ser valent. I el problema és que, segurament, ens falla direcció valenta. Molt bé. Una altra pregunta. Bé, si no és el cas, em sembla que aquí en l'any tampoc veig ningú que hagi dit res. No. Bé, doncs amb això tanquem la sessió. Agraïm a en Joan Vila la seva intervenció un cop més. Moltes gràcies, Joan. Gràcies.